Diuen que el català s'està perdent per culpa de les persones migrades, però això és totalment fals. La veritat és que som 2,3 milions que volem aprendre la llengua. Però la Generalitat només ofereix 120.000 places a l'any. El procés d'inscripció és molt complex. Els horaris són incompatibles amb la feina i la família. I a moltes les aules ens queden lluny de casa. Per això, des de fa anys, ens estem autoorganitzant per oferir classes de català als nostres companys i companyes. Hi ha pobles de Catalunya. Però cal que les administracions facilitin classes a tots els racons del país. I que la ciutadania ens inclogui en la seva xarxa. I que ens acompanyeu. Aprendre la llengua. Culpar a les persones migrades del retrocés del català és un error i és donar ales als discursos d'odi que són els que no ens volen incloses. Volem català per totes i tots perquè tots i totes som catalanes.